I un altre dels accidents que hi ha hagut ha estat a la C55. No hi ha hagut morts, però aquest és un dels punts negres de la xarxa viària catalana. Per evitar tants sinistres, familiars de les víctimes fa anys que demanen que es desdobli la via, però encara no s'ha fet res. Per això, per fer pressió al govern, han tallat la via. Nosaltres veníem de la platja, de passar un dia en família i celebrar que estaven esperant un nen, i un cotxe que venia a una velocitat inadequada es va xocar de cara. Amb el meu car va morir el meu pare, va morir a l'acte. La meva mare va quedar greument ferida, va estar en coma més de 6 mesos, encara pateix moltes lesions. La meva dona i jo també vam acabar a la UCI tots dos. El meu fill va morir, ella estava embarassada de 8 mesos i mig i va néixer i va acabar morint. El cas del Josep Antoni és un dels accidents més greus que s'han registrat a la C55. En aquesta via hi han mort 33 persones en accidents de trànsit en els últims 10 anys. És una de les carreteres amb més circulació d'Europa. En alguns trams, com el que uneix Manresa i Castellgalí, hi passen uns 40.000 vehicles al dia. Ja fa molts anys que diverses entitats que apleguen víctimes de sinistres que han passat en aquesta via es mobilitzen per reclamar el seu desdoblament entre Manresa i Monistrol. Aquest dissabte han tornat a tallar la C55 per demanar a la Generalitat que hi actuï. És terrible aquesta carretera i que no la vulguin desdoblar. Tenen 3 projectes, com a mínim, des de Manresa a Castellvell, al Calaix des del 2015, i així estem. Els excuses que ens diuen que no hi ha diners. Afirmen que, a banda de combatre l'alta sinistralitat, el desdoblament de la via afavoriria l'activitat econòmica de la zona, ja que al voltant de la C55 s'hi apleguen molts polígons industrials.